serveix, sí, serveix pel poder establert per anar a perseguir la gent, no? Però vull dir, ja no estem dintre del món judicial o jurídic o de drets humans, això no existeix. Vull dir, la llei terrorista està feta per perseguir i per criminalitzar actituds contràries en el poder establert. Els Jocs Olímpics es van inaugurar sense cap incident. Les veus que s'hi alçaven en contra les havien silenciades. Mentre els Jocs Olímpics seguien el seu curs, es van organitzar desenes de manifestacions. Demanaven l'alliberament dels independentistes detinguts i denunciaven les tortures. Alguns dels detinguts van confessar noms, dates i accions a fi de reduir les seves penes. Es van acollir a les polítiques de reinserció que marcava la llei antiterrorista. Altres no. Jo personalment crec que les tortures van existir. El que passa és que si hagués tingut la més mínima prova ho hagués publicat. Jo vaig parlar amb moltíssimes persones que van estar detingudes, amb familiars. És impossible que tothom s'inventi una història, coincideixi amb els detalls. És a dir, jo n'estic convençut. Ara, com periodista no ho vaig poder publicar mai, però com persona n'estic convençut de que van existir. Doncs és un delicte per part d'un, un error per part de la institució, una equivocació total. Jo no tinc per dir si m'ho crec o no m'ho crec. Jo m'agradaria que no fos veritat. I si fos veritat, m'agradaria dir que la condemno. La tortura sempre és una falta d'intel·ligència. En David no es va declarar culpable ni va delatar ningú. En cap moment va diguem, entrecomillat, col·laborar amb l'administració policial o judicial, sinó que ell respon les preguntes que li fan en quant a la seva participació en fets, i ell diu, jo nego aquests fets i, per tant, jo no tinc que dir res més de ningú. El rumor sobre la presència d'un talp s'estén entre la gent pròxima al cas, però el nom de Txema Aloy no surt en cap moment al judici. Aleshores vaig pensar, i mentre em feien preguntes i mentre m'interrogaven, mentre em matxacaven, per dir-ho clarament, vaig pensar en més d'un moment en Josep Maria Aloy. Però hi vaig pensar perquè en cap moment ells em van fer cap pregunta sobre ell, ni sobre la nostra relació i això que ens havíem vist, doncs potser la setmana abans de les detencions ens vam veure tres vegades, com a mínim. En cap moment em van preguntar per ell. Tot això, evidentment, em va començar a aixecar encara més sospites, no? Els advocats no van poder esgrimir la delació del talp com a atenuant. No van trobar proves de la seva existència. Els periodistes també parlaven d'hipòtesis sobre un possible talp, però ningú va apuntar cap nom. Mentre Terra Lliure queia com un castell de cartes, el talp desapareix de Manresa. El Lobo li aconsella que s'amagui una temporada fins que tot plegat es calmi. En David va ser acusat de pertànyer a Terra Lliure i de tenir armament a casa. Va estar 3 anys a la presó. Sebastià Salelles va ser un dels advocats implicats en el cas. Al cap de 12 anys, va portar l'estat espanyol al Tribunal d'Estrasburg per acusar-lo de tortures. També coneix l'existència del talp. El paper que juguen aquest personatge, en aquest cas, i els personatges dels serveis d'intel·ligència, és evident que juguen un paper fonamental. Diguéssim, són una mica els que donen els peus per seleccionar a qui s'ha d'investigar, a qui s'ha de punxar, a qui s'ha de seguir, a qui s'ha de fer tota una sèrie de circumstàncies que llavors només passen pel filtre, diguéssim, policial de qui dirigeix els operatius i que porta des d'un punt de vista tècnic la investigació que s'està fent.
El 10 de juliol del 1995, l'Audiència Nacional fa pública la sentència contra els membres de Terra Lliure. En David és condemnat a 13 anys de presó, però el jutge recomana l'indult al govern i, mentre espera que l'executiu es pronunciï, és posat en llibertat. L'any 1996, el talp de Terra Lliure és a Manresa per feina. Es dedica a la investigació privada. Me'l trobo a Manresa un dia i directament, sense dir-li ni hola, li vaig dir: sé qui ets, sé què vas fer, sé quants diners vas cobrar i sé fins i tot qui et va fitxar per fer la feina que vas fer. Ell m'ho va negar i li vaig dir: ja m'ho pots anar negant perquè a mi m'ho han dit i ho sé segur. Els militants de Terra Lliure abandonen definitivament les armes l'11 de setembre del 1995. Quin pes va tenir el tal Txema Aloi en la caiguda de l'organització? Jo no ho veig elemental per tota l'operació. És a dir, jo no crec que aquesta persona es guanyés el que va cobrar per fer el que va fer. Crec que aquesta persona, com a agent infiltrat, li posaria una nota baixíssima, baixíssima. Segurament no estava ben preparat. No estava ben preparat i segurament no estava ben tutelat. 12 anys més tard dels Jocs Olímpics, l'estat espanyol va ser condemnat pel Tribunal dels Drets Humans d'Estrasburg. El motiu, no haver investigat les tortures durant el procés dels membres de Terra Lliure. D'allò que nosaltres denunciàvem a Estrasburg com un incompliment de l'estat espanyol, se'n va derivar que s'entrés a fons i es repassés cada un dels expedients individuals i de les denúncies individuals dels independentistes i s'acabés reconeixent que hi va haver maltractaments i que hi va haver tortures a cada una de les persones a nivell individual i que es condemnés, evidentment, només a nivell civil, una indemnització a pagar per l'estat espanyol, que ja ha pagat a cada una de les persones que va anar a Estrasburg. Actualment, el talp de Terra Lliure viu al Brasil, tot i que sovint viatja a Manresa. Fins al dia d'avui, gairebé ningú coneixia la seva identitat.